El col·lectiu Eixarcolant ha presentat la quarta jornada gastronòmica de les Plantes Oblidades, que es celebrarà a Igualada el proper dissabte 13 d'abril. La jornada té com a objectius l'aposta per l'agricultura sostenible i l'alimentació saludable. Reivindiquem unes plantes, reivindiquem unes varietats que bàsicament parlen de menjar, parlen d'alimentació i, per tant, alimentar-nos és quelcom que fem tots per anar bé unes 5 vegades al dia. Per tant, què estem fent amb aquesta jornada? Estem posant sobre la taula un seguit d'espècies i de varietats que les tenim aquí a la vora. Si mirem al nostre voltant, jo no estic veient més d'una vintena que podríem fer servir avui per dinar, sopar, esmorzar, però que no les coneixem, que per diferents motius, diferents factors socioeconòmics s'han perdut, han desaparegut a la nostra dieta. Què fem amb aquesta jornada? Les tornem a posar sobre la taula, amb tot el rigor científic. Els ponents són d'un altíssim nivell, venen de, per exemple, 8 universitats de Catalunya, hi ha ponents vinguts de l'estranger, i això amb rigor i de forma amena, per gent gran, per gent jove, per famílies, per experts, per gent que no sap diferenciar un enciam i saber-lo d'una escarola, per tothom, posem sobre la taula que un nou model d'alimentació és possible i que en aquest nou model d'alimentació aquestes plantes hi tenen molta importància. A l'esdeveniment, que compta amb el suport de l'Ajuntament d'Igualada i la Diputació de Barcelona, hi participaran ponents de renom com la xef Ada Parellada, la farmacèutica Astrid Van Ginkel, la periodista Pilar Sampietro o el catedràtic Joan Vallès. Creiem que és bo per la ciutat d'Igualada fer una aposta. L'Ajuntament ha cregut també que aquesta era una aposta important. El col·lectiu Eixarcolant ha demostrat ja, després de 4 edicions, que ha consolidat una fira, una festa, una jornada on es reivindica doncs, aquest món de les plantes que poden tenir utilitats més enllà de les que tenim doncs, totes en l'imaginari per part doncs, de les grans superfícies comercials i que, per tant, existeix un mercat, existeix una passió, fins i tot jo diria, per part de molta gent, per la natura, pel nostre entorn, i que no cal anar molt lluny, no cal viatjar a molts països per descobrir que tenim una diversitat natural extraordinària. Marc Talavera, impulsor de la jornada i doctor en Biologia, ha volgut destacar l'alta qualitat de les activitats que podran trobar els visitants durant la jornada. Aquest any són més de 90 activitats repartides en 12 blocs diferents. Per exemple, hi trobarem tastos on podrem degustar 10 tipus de xocolates diferents on hi hem incorporat plantes silvestres, o 10 galetes diferents on també hi hem incorporat plantes silvestres. Hi haurà tallers familiars per fer amb els pares juntament amb els infants. Hi haurà una fira amb més de 65 expositors on trobarem productes que esperem que el dia de demà els puguem adquirir generalment, fàcilment, però que avui en dia és pràcticament impossible trobar en lloc que no siguin en aquesta jornada. Tindrem xerrades, tindrem ponències, tindrem sortides etnobotàniques, un dinar silvestre fantàstic on podrem comprovar que realment això no estem dient, no? De menjar aquestes plantes no és cap quimera, no és cap bogeria. La jornada gastronòmica de les Plantes Oblidades és un esdeveniment ja consolidat a la ciutat i les edicions anteriors han rebut més de 10.000 visitants i 3.000 inscrits a les activitats.